Sereia do mar, mãe d'água, seu canto é bonito quando tem o ar. Como é lindo o canto de Iemanjá, faz até o pescador chorar. Vai com ela pro fundo do mar, Iemanjá. Okay.
gostoso, ¿no? Bueno, y estaven es movie batucada. Mar de Carnaval era el títol de este espectacle. Y el que acabem de veure es una ofrena a Yemanjá, la deessa del mar, amb les veus de Raquel Pérez i Iris Prado. Després, representada per Dori, ja com a deessa de l'Atlàntida, i finalment, el que hem vist és una rua carnavalera amb la interpretació en directe